Tots ens hem preguntat alguna vegada d'on venim i a on anem. I per saber-ho hem de conèixer les nostres arrels. Avui us presentem els punts de vista des de la galeria El Quadern Robat, on podem veure l'exposició Continuïtats discontinues de l'artista Jesús Galdón. Vereda del camino, fuente de piedra, cantarillo de agua, lleva mi yegua. La rompe la mano, la espuma levanta y la ola rompe la mano y sobre la arena. I no deixem enrere les arrels, com tampoc ho fa la nostra convidada d'avui, que explora les sonoritats des dels orígens fins les branques del flamenc. Sense poda, sense complexes i sempre mirant cap al futur. Avui descobrirem els punts de vista de la jove Rosalia. I d'un artista que comença a guanyar-se el seu lloc a un altre que ens anuncia la seva retirada. Això sí, només dels escenaris. Perra de Nadie, a la Seca Espai Brossa, és el nou espectacle de la ballarina i coreògrafa Marta Carrasco. Artistes que despunten o d'altres que deixen els escenaris, però qui sap si la seva aportació al món de l'art perdurarà per sempre? Serigrafies, fotografies, gravacions o portades de vinils és el que us trobareu a l'exposició L'Art Mecànic d'Andy Warhol. I fins aquí el programa d'aquest dijous. Nosaltres, com sempre, ens acomiadem amb música. Us deixem amb Avishai Cohen i fins la setmana que ve.